Molt bona tarda a tothom. El meu nom és Pedro Castro, sóc membre de la Comissió de Docència de l'Hospital Clínic de Barcelona i us donem la benvinguda a un nou curs de sessions generals de residents de l'Hospital Clínic de Barcelona. Aquest any tenim algunes novetats. La primera és que des de la pandèmia doncs, hem recuperat la presencialitat. D'entrada hem fet una prova donant accés a uns quants privilegiats que sou vosaltres que esteu aquí. I la veritat és que fa goig que hi hagi gent i pensem que farà que les sessions siguin millors i més entretingudes. O sigui, gràcies per venir aquí. Continuem també fent les sessions en streaming per Zoom pels residents de l'Hospital Clínic de Barcelona. Recordeu que que consti la vostra assistència a la sessió, doncs heu d'identificar-los en el chat del Zoom i els que esteu aquí doncs ja ho heu estat fent en el QR que heu fet a l'entrada i que recordeu fer-lo també a la sortida. I també benvinguda als residents d'altres hospitals que es connectin a través d'Aula Clínic. Actualment hi ha aquest petit retard pel qual demanem disculpes és perquè bueno, hem tingut o estem tenint algun problema per la connexió amb YouTube que esperem que es pugui resoldre. Els temes de les sessions d'aquest any doncs, han sigut preparats per residents i tutors de residents i s'ha fet amb molt carinyo i esperem que siguin del vostre grat. I la sessió d'avui doncs, la moderarà, com totes les sessions, sabeu que estan moderades per residents de l'hospital, el doctor Robles, que és resident de tercer any de cirurgia general. Cristian. ¿Qué tal? Buenas tardes. Solamente para recordar que si tienen alguna pregunta, los que están dentro de la sala la pueden hacer levantando la mano y nos acercamos con un micrófono. Y los que están por vía Zoom la pueden hacer por el chat del Zoom. El tema de hoy espero que, y creemos que le va a interesar a todo el mundo, el tema es hacer una nueva medicina basada en evidencia e inteligencia artificial. Y para ello tenemos al doctor David Torrens. Él es doctor en biología molecular de la Universidad de Barcelona. Hizo un fellowship en el Laboratorio de Biología Molecular Europeo, trabajando en genómica con un abordaje bioinformático. Y desde 2006 es profesor en investigación en ICREA y líder del grupo de Computational Genomics en el Barcelona Supercomputing Center. Además, es vicepresidente de Bioinformatics Barcelona, que impulsa la bioinformática junto al uso de herramientas informáticas y computacionales para mejorar el manejo y la interpretación de datos usando tecnología innovadora. Pues sin más preámbulo. Se'm sent? Sí? Hola. Bueno, moltes gràcies. És un plaer estar en totes aquestes inauguracions, persona, curs i tot. Intentaré estar a l'alçada. Jo us faré avui una presentació molt general i a gran nivell. No entraré en tecnicismes. Si us avorriu, tinc una altra xerrada, que com puc entrar realment en tecnicismes, però jo crec que no la voleu aquesta. I el que us volia explicar és una mica no tot el que s'està fent de dades, perquè no tindrien temps, sinó la motivació primera i el que es busca. M'agradaria que entenguéssiu que hi ha una sèrie de qüestions i de possibilitats amb les dades i que després aquestes es manifesten i es posen en funcionament de moltes maneres diferents, amb AI, amb altres tècniques, correlacions, etc. Però vull que entengueu molt bé el core. Jo tinc dos barrets aquí, primer el del VIP. No veiem... La presentació. Jo soc... Hola. Sí? No? Sí? Ara? Va. Soc vicepresident del VIP. VIP és Barcelona Bioinformàtics. Vull deixar clara unes definicions primer perquè entengueu de què estem parlant. Sempre que parlo de biomedicina, per mi, altra gent la defineix una mica diferent, però sempre és allà on es troben la biologia, la biologia molecular i la medicina. ¿Vale? I normalment només es parla de biomedicina en recerca. La biomedicina té moltes formes d'abordar-se des de la biologia molecular, val? Com molts metges també fan recerca i estan fent, més molecular i més genètic, biòlegs, val? I també pel fet de que ara una de les eines que més es fa servir són les dades, també ara
pren un paper fonamental, o preneu un paper fonamental als bioinformàtics. Aquells que tenim una formació biològica i entenem les eines que hem de fer servir per respondre les preguntes biològiques. Vale? Això ja aniré. Llavors, el Bioinformàtics Barcelona és una associació on intenta agrupar les diferents comunitats al voltant de la bioinformàtica. A recerca, recerca acadèmica, recerca a empreses, també interessos d'empreses. Val? I fem molta activitat, no entrem en molts detalls, tots aquests logos... Bueno, tenim moltes associacions, no entrem en detalls, vale? I el que sí que fem, el que sí que és un bon, és un bon, una bona plataforma, perquè, per exemple, ara hi ha molta necessitat de gent formada en aquest camp, i gent formada en aquest camp té necessitat de llocs. I no hi ha una bona comunicació. És difícil trobar places per un bioinformàtic i pels hospitals és difícil trobar bioinformàtics. Llavors, el BIP és un centre on es troben també aquestes necessitats. També el BIP té un paper important per l'empresa, com he dit, i connecta empresa amb acadèmia. És a dir, el BIP és una mica com un pont que connecta entre comunitats. I al final tindreu una diapo que m'agradaria que entenguéssiu perquè és necessari. Ara em trec el barret del BIP, ja sé molt ràpid, i em poso el del BCC, el d'investigador. Jo tinc un grup de recerca, perquè entengueu una mica, el que us ha dit el Cristian és veritat, amplio una mica, jo vaig fer la tesi en biologia molecular i en malalties. Ja estava en biomedicina, vaig fer cistinúria, lisinúria, totes les úries, malalties de transportadors d'aminoàcids, a ronyó, sobretot, i algunes també intestí, etc. Llavors, d'allà vaig passar-me a la bioinformàtica. Vaig anar a Alemanya, vaig estar 7 anys a Alemanya, només fent genòmica amb l'ordinador. O sigui que vaig fer un canvi, va ser dur, però va estar molt bé al principi perquè tinc una idea de les preguntes. Vale? Hi ha gent que ha començat més tard i ja ha entrat per la part més computacional que no ha entès tant la pregunta. I la pregunta és molt important pel que us explicaré. Al meu grup tenim biòlegs, enginyers, físics, matemàtics... Som un popurrí de gent, val? Perquè aquestes aproximacions i la recerca d'ara necessita moltes comunitats. I el que fem és respondre preguntes concretes, en aquest cas, bàsicament, correlacions entre quina mutació, perquè nosaltres estem més centrats en el genoma, quina mutació és responsable de quina malaltia, a nivell de malalties rares, a nivell de malalties complexes predint el risc, val? O a nivell de variants somàtiques per càncer. Això us ho explicaré. També, com som experts en fer servir dades i en analitzar, també creem nous mètodes i estratègies per analitzar millor les dades. Val? És a dir, fem la metodologia, l'apliquem per respondre preguntes i ara, últimament, que és molt important també, i això el clínic està ficat i estem col·laborant amb el clínic, estem dissenyant infraestructures que han de moure les dades i analitzar les dades. I és aquí on ara vosaltres ho veureu pel cel que volen coses i veureu decisions, però us tocarà a vosaltres implementar-les. A la velocitat que va, igual ni vosaltres ho veieu. Però vosaltres sou una generació clau. I és clau que entengueu i empatitzeu, perquè no hi ha manera d'evitar-ho, empatitzeu amb el que ve i vindran canvis. Ja esteu veient canvis a nivell de com les dades s'han de ficar, ja sabeu que no sé què el SAP ara fa això, i els no sé què, vindran més. I ara us explicaré una mica tot. Molt ràpidament, el que volem és diagnòstics més precisos, poder personalitzar el tractament, val? Evitar efectes que no vulguem, val? I sobretot una medicina que era una promesa fa 10 anys i encara no s'ha vist, la predicció de risc i la generació de protocols de prevenció. Això és algo que encara és una promesa de la medicina personalitzada. Tot això seria la medicina personalitzada. Poso un genoma aquí, perquè jo treballo amb genomes, però aquí pots posar imatges, pots posar expressió de gens, epigenètica, pots posar moltes dades aquí. ¿Vale? I sempre és bàsicament el mateix. Clinical data, o sigui, les dades moleculars, el fenotip del pacient, o sigui, les dades clíniques, les dades moleculars, intentar buscar correlacions. Val? Sempre és aquest trio de correlacions.
A vegades tenim una correlació d'una mutació amb una malaltia, però no sabem la biologia molecular, no sabem quin mecanisme, perquè simplement amb malalties complexes, ja us explicaré, és molt difícil. Llavors tenim una correlació d'una variant amb una malaltia, podem predir el risc una mica, però no sabem per què. No sabem quin mecanisme hi ha darrere, quin gen està tocat, si és que aquella variant fa... Això és una altra part. Però ja ens serveix com a predictor. Simplement estadística, aplicant estadística, aquest marcador ja ens serveix com a predictor. Val? És a dir, qualsevol d'aquestes fletxes és molt important. Durant els últims anys s'ha treballat més entre molecular biology i disease. És el que més s'ha fet. Ara està entrant la part òmica i genòmica i es comença a treballar en aquest triangle. Si no enteneu alguna cosa, pareu, eh? O, bueno, ja sé que hi ha preguntes després, quina és la política, però bueno, jo tinc problema. Perdoneu, això és biologia molt bàsica, ¿vale? Però és perquè entenguem d'on venen les malalties. Aquí no estem parlant de caure d'una bici o una infecció. Són non-communicable diseases, normalment amb un origen genètic. Normalment apareix una mutació en algun lloc, això es transmet a l'RNA, modifica la proteïna, la funció es modifica i genera una malaltia. Val? I això és la gran base de la part genòmica. A vegades la malaltia la podem detectar a nivell d'expressió d'RNA i no necessitem anar al genoma. Però si anem al genoma, millor. Per què? Perquè quan hi ha hagut una mutació a la part esquerra, quan hi ha una mutació, aquest efecte de funció es propaga dins del nostre cos de forma molt, molt variable. Pot ser que només toqui un teixit, un símptoma concret, o pot ser, com passa amb les malalties complexes, cardiovascular, diabetes, etc., que aquesta mutació comença a afectar diferents funcions moleculars, diferents cèl·lules, diferents teixits, amb la qual cosa, quan nosaltres arribem als òrgans, als símptomes, o allò que podem detectar, a vegades per anàlisi de sang, etc., és molt difícil poder predir quin gen és. Llavors, el que ha volgut la biomedicina sempre és trobar la causa principal, el gen principal. I no només perquè això permet anar aquí a solucionar-ho, perquè permet entendre la malaltia i generar més teràpies més eficients. Si no, el que estem fent i el que hem fet durant molts anys i encara passa és tractar la sintomatologia. I aquí volem anar a l'origen, si pot ser, genètic. Hi ha molts tipus de mutacions que afecten a molts tipus de malalties de forma diferent. I això crea tres grans grups de malalties. Ja nosaltres naixem amb un genoma que té algunes diferències comparats amb la resta de la població. Si agafem dos individus a l'atzar entre vosaltres, depenent dels països on vingueu, però si agafem dos individus a l'atzar, hi ha uns 3 milions, 5 milions de diferències només, entre 3.000 milions de lletres al genoma. Val? Aquests 3-5 milions de diferència fa que un sigui més alt, que un sigui més guapo, més el caràcter, etc. Ens fa diferents, val? En aspecte físic i també en quant a la predisposició a malalties. Bé, llavors, el que nosaltres volem veure és aquesta variació amb la que nosaltres naixem, que ens l'han passat la meitat mamà i la meitat del papa, ens pot prevenir malalties. Hi ha gent que té menys infeccions, que té un sistema immune millor, li ha tocat la loteria això, vale? ha sortit en aquella família. Altres que tenen predisposició a malalties que, després d'ajuntar-ho amb un estil de vida i amb un entorn que repti aquells processos, acaben desenvolupant malalties. Això són el que diem les complex o common diseases. Val? Diabetes, són multifactorials. Després, si tens molt mala sort i tens mutacions molt rares, ultra rares, però tens dos, una te la passa al papa normalment, són recessives, etc., pots tenir directament malalties rares. La gran diferència entre les dues, entre en complex i rares, no només és la freqüència de aquella mutació a la població, que les rares és raríssim, per això es diuen rares, sinó que és el nivell de penetrància. No sé si sabeu aquest concepte, bàsicament és la quantitat de mal que fa una mutació. Les malalties complexes, la quantitat de mal que fa cada una de les variants, que no diem mutació, diem variants,
La quantitat de mal que fa és molt petita. I necessites moltes juntes per tenir la malaltia. Fa molt complicat analitzar. La malaltia rares no. Tens la mutació, si és recessiu, si tens els dos al·lels mutats, tens la malaltia des de l'any 1. Depèn de quan s'expressi, el teixit, etc. Però no necessites res de l'entorn. Les complexes sí. Simplement et predisposen, et posen allà al precipicio i tu decideixes si fas una bona vida i tal, doncs vas cap a una banda o cap a l'altra, ¿vale? Però et predisposen. Nosaltres volem veure aquesta predisposició. I després, un altre tipus de mutació molt important que apareix durant la nostra vida i que normalment no donem als nostres fills, són les variacions, les variants somàtiques, ¿vale? Que la majoria són neutrals, però si toca la P53, ja sabeu, o altres gens, driver genes, doncs acabes tenint càncer. Aquests tres blocs defineixen tres grans comunitats de recerca. La gent que es fa malalties rares no sap el que fa els de càncer. De recerca genòmica. Saben, van en congressos. No parlen entre ells. La gent que fa complex diseases fem tècniques molt rares. Nosaltres en el nostre grup fem les tres, ¿vale? Perquè ens centrem en la metodologia i en l'anàlisi. Però això defineix tres grans blocs. I el que volem al final és fer un mapa i entendre el genoma, cada posició, cada canvi, en aquest cas, o cada variant polimòrfica de la població, què significa. Però sobretot ens interessa, clar, les de nivell a nivell. No tant en quant a diagnòstic i en quant a teràpia, sinó també en quant a teràpia, en quant a resposta a tractament. Això ja sabeu, ja ha començat, però escalarà d'una manera brutal. Ara no saps... Hi ha clinical trials ja que comencen a fer subgrups de pacients. Això és relativament nou i ve d'aquí. Llavors, durant molts anys, la gran pregunta sempre ha sigut quin és l'origen genètic d'una malaltia? Una pregunta que sempre hi és. Per exemple, la meva tesi, en aquell moment, no estàvem en el moment de les dades, com estem ara. Jo vaig trigar 5 anys a correlacionar un gen amb una malaltia. 5 anys de tesi. En realitat va ser una família de gens i eren diverses úries. Però vaig trigar 5 anys. Per què? Perquè jo vaig començar des del gen i des de la proteïna. Llavors, jo analitzo la proteïna, veig que està a les nefrones, si fem una perfusió d'aminoàcids, veig que l'arginina no hi entra, no sé què. O sigui, hem fet tota la caracterització de la proteïna. Sabíem tota la proteïna, on estava... anava al Golgi, després anava a la membrana, però interacció... Ho sabíem tot. Llavors, quan ho saps tot, el que havíem de fer era, bueno, pot ser causant de malaltia, perquè si pot ser causant de malaltia, anem a buscar una malaltia que encaixi amb el que nosaltres sabem d'aquesta proteïna. Que transporta gimina, que transporta gimina, que no sé què, que està aquí. I hem trobat algunes, cistinúria, l'isinúria, l'isinúria, hi havia algunes malalties rares. I aquestes coincidien amb la funció de la proteïna. Llavors teníem un candidat. Perdó. Això sí, sí. Llavors teníem un candidat. Aquell gen que jo havia estudiat tant era candidat per aquella malaltia. Val? Demanàvem, en aquest cas, a Finlàndia i Itàlia, eren els únics llocs on havien descrit aquests nens, eren nens, ens enviaven sang i vam trobar la mutació. 5 anys. Ara, en un estudi, trobem centenars de mutacions en una tarda. I quin és el canvi? Les dades. Ara, hi ha un model de pregunta que podeu aplicar a tot arreu. Sempre que us deia large scale analysis, un anàlisi de dades, sempre té el mateix model. Ara podem seqüenciar molt i molt barat. O sigui que podem, ja estem... I vam estar parlant d'un estudi de 800.000 persones. O sigui que ja estem en números molt grans, perquè es pot fer no només de seqüenciació, sinó també de genotipació amb array. No entraré aquí. Una altra cosa que també coneixem i que ens permet donar aquest pas és que coneixem una mica el genoma, bastant ja, el genoma. Sabem què hi ha a cada lloc del genoma i què fa, més o menys. Sabem on estan els gens, on estan les regulacions reguladores. Llavors, quan nosaltres fem una anàlisi genòmic a aquest nivell, podem interpretar-lo. Llavors, l'esquema bàsic que es fa és s'agafen malalts, s'agafen controls
i es mira què tenen els malalts que no tenen els controls. Punt. Això és l'esquema bàsic a tot arreu. Els predictors d'AI d'imatges, tots els anàlisis fan el mateix. Pacients i controls. Clar, aquí el mar de ara és classificar bé els pacients i classificar bé els controls. Altre tema, com vosaltres també entreu molt. Llavors, però aquest esquema és el que segueix ja quasi tota la biologia de dades o la biomedicina de dades segueix aquest mateix esquema. Repeteixo, aquí us poso el genoma, però aquí podeu posar el que vulgueu. Imatges, el que vulgueu. Llavors el que es fa és una anàlisi de correlacions, que aquest anàlisi també pot ser des de AI, intel·ligència artificial, fins a una correlació bàsica, estadística, vale? Pot ser tot el ventall, i el que es fa és es troba una associació, l'associació entre la mutació i la malaltia. I ara el que falta, i és el coll d'ampolla, és interpretar això. A la meva tesi, si us recordeu, jo començo entenent perfectament aquella proteïna i al final la linco amb la malaltia. Ara no, ara comencem un anàlisi linkant, no sé, 100 gens a una malaltia. Ara toca entendre què fan aquests gens, i quin és el mecanisme pel qual provoca la malaltia. Vale? I aquí és on estem, totes les mutacions com si s'esperessin a la sala que diu sala d'interpretació funcional. I és on hi ha un coll d'ampolla brutal. Però tenim una quantitat d'informació d'associacions o marcadors genètics i malalties molt gran. Tots aquests sesòmiques pots aplicar. El que us he explicat ara es pot aplicar a totes aquestes sesòmiques. Vale? Proteòmica, transcriptòmica, epigenòmica, metabolòmica, a microbioma, les imatges... Tot això està ara funcionant. I tot això, de fet, jo crec que teniu projectes aquí de pràcticament tot. Bueno, amb l'IDIVAPS i tal. Però tot això ja s'està fent. Val? Per ara, el que s'està fent és, per desgràcia, per la disponibilitat de dades, i això entraré després, cada un d'aquests blocs s'està analitzant independentment dels altres. I això sabem que la biologia no va així. Hem de començar a integrar totes les dades i començar a buscar correlacions més complexes. Vale? Però bueno, ja arribarem. Aquesta és la direcció. Com us he dit abans, hi ha tres grans blocs de malalties que s'estudien diferent i jo us explicaré una mica per sobre, molt ràpid, com estan de prop a la clínica, vale? Quines coses s'estan fent i ja veieu aquí que venen de diferents tipus de variants, o sigui, les dues de l'esquerra, common i complex diseases, venen de variants germinals, unes bastant comunes, que les té molta gent i has de barrejar amb l'estil de vida per tenir la malaltia, i les altres rares, molt penetrants. Vale? Les malalties rares per nosaltres són avorrides, perquè des del punt de vista genòmic no tenen gaire repte. Hi ha un 15% de pacients que no s'acaben de diagnosticar, llavors sí, vas una mica més al fons, vas, potser és una mutació de promotor, etc. Però la majoria de mutacions que hi ha a les malalties rares, la gran majoria cau en un exó, claríssimament canvien una arginina per una alanina i la proteïna te l'han fotut. Vale? O sigui que no hi ha gaire repte des d'aquest punt de vista. El que sí que és important és que aquesta anàlisi que ja es fa amb Next Generation Sequencing, s'ha incorporat directament a uns departaments de genètica, de diagnòstic genètic, que ja existeixen als hospitals. Per això aquest anàlisi en malalties rares ja ha entrat a la part hospitalària, ja es veu a Sant Joan de Déu, per nens, ja es comencen a compartir dades entre diferents hospitals, ja es creen grans bases de dades... Però, bueno, al final va tan ràpid, repeteixo, perquè ja hi havia un departament. Per les altres s'han de crear departaments nous. Per oncologia és un merder, perquè has de crear més infraestructura i més coneixement. Ara us explicaré. Però les rares va molt bé. Les complexes, com us he dit, venen de variacions petites i la seva penetrància és molt petita. Això vol dir que el que ens esperem, val, això és el que us he explicat abans, moltes variants,
un impacte funcional molt dèbil i et genera una predisposició que amb l'estil de vida genera la malaltia. Llavors, la majoria d'aquestes mutacions estan en regions desèrtiques del genoma, molt complexes, on quasi bé no hi ha res. Si estiguessin als exons de les proteïnes, serien malalties rares. Però com són, a vegades, per exemple, algú està més disposat, i nosaltres tenim articles d'això, algú està més predisposat a diabetes, simplement perquè durant tota la seva vida hi ha hagut un receptor, angiotensina 2, per exemple, un receptor que s'ha expressat 30% per sobre del que s'havia d'expressar. I aquest 30%, jo faig sempre la comparativa, malalties rares i malalties complexes, per exemple, vosaltres us compreu un prestatge IKEA. Vale? Us compreu un prestatge. I arribeu a casa, el munteu, i llavors sabeu que els tablons tenen 4 enganxes. Imagineu que us falta un enganxe d'un prestatge. Pots fer-lo servir. A més que és nou, ja aguantarà. Quan tu comences a posar llibres a aquell prestatge i comences a posar-li més coses, et patarà el prestatge. Vale? Això seria una variant de malaltia complexa que et predisposa. Una variant rara seria que muntes el prestatge i li falta una pota. Ja està. El primer dia és igual. O corregeixes allò o no serveix. Vale? Això seria una mica una equivalència xorra. Però bueno, aquí el problema és entendre aquesta variant que normalment està en regions reguladores, què fa i com podem plasmar-ho en un mecanisme. Vale? Per quin mecanisme està provocant aquella malaltia. Com s'estudia això? Això fem molt al grup. Estem fent GWAS, Genome-Wide Association Studies. Vale? No entraré aquí, però ara està molt bé perquè estem aplicant aquest tipus d'estudi a buscar pleiotropies, que això ens serveix, de fet, i tenim contractes amb algunes empreses, ens serveix per poder predir efectes secundaris de medicaments. Perquè si nosaltres ens diuen aquest medicament va a aquest gen, nosaltres a través d'aquests estudis podem dir aquest gen està associat també a tots aquests fenotips, tota aquesta clínica. Llavors és d'esperar que si algú li donem aquest medicament, hi ha probabilitats de que vagi per aquí els efectes secundaris. Això les empreses, vamos, estan molt interessats. Això. I el que es busca aquí estem molt lluny, val? D'aplicabilitat a la clínica, tant de predir el risc com de generar protocols de prevenció. Això és molt. Però el que volem en el futur és que quan neixi una persona, una criatura, se li pugui fer una anàlisi de sang molt bàsic i se li pugui fer ben fet un perfil de risc a malalties. No com ara les empreses. Les empreses són una estafa, totes. Totes. Bueno, la POE, Alzheimer i 4 coses més et poden predir. Tot el més, nutrigenètica, la d'això, són estafes autèntiques. Perquè t'estan fent una dieta, penseu que t'estan fent una dieta sobre la base d'una variant que t'augmenta 1,05 la probabilitat, comparat amb l'altra, d'una malaltia. I allò els és igual. Ells et diuen, tens la disposició a diabetes. Però, perdó, és 1,5 per sobre de 1,05. No, no, això, com ho interpreto? Vaig anar al metge, ningú té ni idea. Per això, la 23andMe, per exemple, van començar fent prediccions de malalties. Vostè té risc això. Simplement, amb les dades que nosaltres traiem d'això, que es posa una base de dades molt gran, que es diu GWAS Catalog, que són tots això que veieu aquí, que hi ha centenars de milers de variants trobades ja. Amb tot això, aquestes empreses diuen, cony, doncs ja està, apliquem això i li donem i és igual. T'estan enganyant. Vale? I això és algo que m'agrada dir perquè quedi clar. Perquè estan fent molts diners i estan fent molt de mal, també. Als que venen darrere fent coses sèries. Aquest és el problema. Llavors, aquí hi ha una sèrie de limitacions que no entraré, però que estem treballant molt en el grup. I aquí estem, hem aplicat tècniques bastant facilones, una mica, des del punt de vista estadístic, i ara comencem a entrar en tècniques més de machine learning, AI i coses més complexes. També és molt important els estudis que s'estan fent a nivell de malalties complexes, els biobancs. Hi ha diferents biobancs, i això són exemples d'alguns. Hi ha un aquí a Catalunya, que és el GICAT, que són voluntaris. Aquí el problema que tenim amb els biobancs és que són voluntaris, no són malalts. Llavors hi ha cohorts
de clíniques, hi ha cohorts poblacionals. I són cohorts poblacionals. Però, per exemple, amb UK Biobank, ara mateix hi ha 500.000 de persones. Què tenen d'aquesta gent? De tots els 500.000, genoma complet. Tota la clínica, tota el clinical records, tots. Totes les enquestes que s'han fet, en tots els estudis. És a dir, tens totes les dades. Això és un paradís per nosaltres. Això no existeix en lloc més. I a més, ho demanes i te les deixen fer servir. Val? O sigui que després, quan venen a nivell legal i s'excusen perquè no donen dades a nivell legal, mentida. Aquests ho poden fer. I els anglesos són també molt curosos amb el tema de protecció de dades. O sigui que aquestes bases de dades tan grans són molt útils. Són molt útils. Una mica, l'altre bloc seria el bloc de càncer, que no entraré molt, ja, això ja ho sabeu millor que jo. Val? Aquí el tema és que ja podem anar a ser més precisos i ja ho esteu vivint, els que esteu en oncologia ja esteu vivint, que ja no és només un càncer de pulmó, és un càncer de pulmó subtipus tal, i bueno, el de mama ja, tots els subtipus que hi ha, fa molt poc no hi era tot això. Això va molt ràpid, i quan vosaltres acabeu hi haurà el doble. Val? Això va molt ràpid, això ara exponencial. Llavors es tracta de el pacient 1, pacient 2, pacient 3, que tots tenen un tumor al pulmó, tenen diferents orígens moleculars, i això és molt important. Val? Llavors es tracta de veure quina mutació somàtica és la que ha fet que comenci aquell tumor. Aquest era el protocol que seguim, perquè no entraré, que segueixen, a més, quasi tots els centres en el món, on es treu o part de la... es fa una biòpsia, el tumor, i es treu sang, també, normalment, perquè tu vols les variants somàtiques, aquelles que t'apareixen a tu. Si tu compares el teu genoma, el genoma de tumor, amb una altra persona de fora, tindràs totes les diferències de les germinals i les somàtiques. Llavors has de comparar amb un teu sa. Vale? Per això és una mica merder, però ara estem fent aquest protocol en molts hospitals. També el tema de l'estudi de càncer ha evolucionat molt. Vam començar en el 2007, això, tot això va començar el 2006-2007, i llavors només hi havia un punt, el diagnòstic, biòpsia, i a més es tractava el tumor com si fos una bola homogènia, molt lluny de la realitat. I a més estàtic en el temps. Ja sabem que no és així. Llavors ara, després del single point, va haver-hi molt d'anàlisi d'això, ara després es va passar als estudis longitudinals. Després, perquè és per la complicació que representa, s'han començat a considerar aquests estudis mirant la heterogeneïtat intratumoral. Vale? No només anar a veure què té el tumor com a bola compacta, sinó intentar anar a veure quins subclons. I això és molt important perquè ens estem adonant que moltes vegades el primer clon, el principal, no és tan agressiu, però és bo perquè està contenint els altres clons que sí que ho són. Llavors, t'imagina't, un clon, o sigui, un grup de cèl·lules que està més o menys rodejat, que és el primer, està protegint els altres que volen arrencar i volen començar a metàstasis, etcètera, els està retenint, i moltes vegades el que passa és que amb el tractament primer que el donem ens posem molt contents perquè el volum o el nivell de leucòcits o la mida del tumor baixa. I aquest sol ser l'únic criteri. Està fent més, però normalment és l'últim criteri. I moltes vegades baixar això vol dir treure la capa de cèl·lules i deixar exposant els altres que són resistents al tractament. I que com els antibiòtics, les bactèries. Poses un entorn on estàs seleccionant aquells clons que són resistents al tractament. Llavors aquell pacient se'n va a casa perquè li ha reduït a res i al cap d'un temps relaps i està més fotut. Això és molt típic. Per això és tan important entendre els diferents subclons que hi ha. I no només els diferents subclons, sinó com evolucionen al llarg de la progressió del tumor. Això és molt important. Estem fent aquí leucèmies amb el doctor Elias Campo i vam estar en un estudi d'una transformació de Richter que alguns pacients de CLL tenen i bueno, vam arribar a veure que molts anys abans, o sigui, a les primeres biòpsies, ja es trobaven cèl·lules que després són les de Richter. Això és clau, això és la leche, perquè ja pots anar
intentar atacar, intentar seguir aquelles cèl·lules perquè després aquell clon es desenvolupa en Richter i acaba matant el pacient en un mes. Totes aquestes coses les pots saber si caracteritzes aquest nivell. I això és el que estem fent, ara. Després hi ha tot un... Ja està, quasi, ja començo, ja tranquils, que no, ja no hi ha més informació. Ara comença una mica la informació més moderna. El que estem fent és, si nosaltres fem un estudi i l'estudi va de comparar casos i controls, el que sigui, quan més casos i controls, millor. Més poder estadístic, més poder de detecció. Val? Llavors, hi ha una dèria, que és normal, hi ha una dèria de posar més dades juntes, tot el que puguem. Això què implica? Que l'hospital clínic ha de començar a compartir dades, el problema per l'ICS i aquestes coses, però ha de començar a compartir dades amb altres hospitals. I s'han de començar a posar coses juntes, perquè potser els malalts d'oncologia d'aquí, hosti, amb els de l'ICO, imagineu, tot allò dona molta més informació, ara no s'estan ajuntant. Cadascú va a la seva, perquè hi ha una guerra també de currículums i aquestes coses, que és el que hem de superar. Però ara cadascú va a la seva. També hi ha guerres de poder entre centres. Però bueno, com us he dit, més dades, més descobriments. Això està clar. I el que hem de fer és tot el possible perquè es puguin ajuntar les dades. Si no, estem posant els pals a les rodes per més descobriments. Llavors, aquest és el típic data flow, val? Una mica el circuit. Normalment, parlo de dades de recerca. Val? Jo sempre parlo de dades de recerca. Les dades d'un pacient que no està en un estudi són dades primàries i aquestes tenen moltes implicacions legals. Però les dades de recerca ja han passat un consentiment del pacient, el pacient ja ha dit que aquelles dades es poden fer servir per recerca. Parlo d'aquestes. Vale? Llavors, normalment, es recullen les dades en un estudi, es fan els resultats, es fa l'anàlisi i es publica. Però què passa amb aquestes dades? Altra gent no pot aprofitar. Nosaltres sabem fer servir, tenim tècniques més profundes per analitzar les dades. És una pena que aquestes dades es perdin. Vale? Llavors, hi ha unes bases de dades que deixen les dades perquè altra gent faci recerca, val? Per contribuir nous resultats i seguir aquesta roda i millorar la comprensió, és a dir, més descobriment. Però què passa? Que no hi ha sistemes per trobar les dades. Si algú... Jo tinc ara dos doctorants que estan fent coses en hepatocarcinomes i inserció de virus, no hi ha manera de trobar un genoma. Teníem un a la Xina, li escrivim a la dona perquè va publicar Nature i va dir que els seus genomes estaven disponibles, l'escrivim a la dona i ens diu que no. Escrivim a Nature i diem, escolta, que la dona no ens dona les dades. La resposta, aquí s'acaba. O sigui, això és real avui. Per què? Perquè la dona no vol donar els seus genomes i no vol que un altre trobi una mutació en algú que ella pot trobar-lo. És més interès personal de currículum. Només. Qui digui no, la legalitat, lo reto. Fa 20 anys que estic amb això. He patit de tot. També hi ha un altre problema i és que, per exemple, quan hi ha un centre que ha analitzat una cohort de CLL, vale? o d'algun tipus de malaltia i vol comparar les mutacions que s'han trobat amb una altra cohort, amb un altre centre, no poden comparar. Per què? Perquè les metodologies que s'han fet servir són molt diferents. Què vol dir? Que si volem ajuntar dades, hem d'alinear coses. Ens hem de posar d'acord, l'ICO han de posar les camps de no sé què igual que nosaltres, i el Vall d'Hebron també, i l'hospital no sé què, és a dir, hem de fer harmonització de les dades, que es diu. I aquí això és un merder. Merder, i això és el que us sentireu i ho notareu amb molt... A partir d'ara, quan pugueu al camp T, ompliu i heu de posar tal. Això us vindrà constantment. Per què? Perquè necessiteu que aquella dada vagi i es pugui identificar i comparar amb una de l'ICO. Si no, no. Val? És a dir, s'han d'harmonitzar les dades. També s'han d'harmonitzar, que estem en ello, els anàlisis. No pot ser que un faci una anàlisi de variants somàtiques i vagi molt a dintre i trobi les estructurals i trobi variants molt complexes
i un altre centre, perquè no té tant de, tants medis o el que sigui, es quedin amb les mutacions puntuals. És així. Llavors, un grup fa una anàlisi molt bèstia i l'altre molt superficial. Això està passant ara, és constant, això. Vale? És a dir, en tots aquests problemes, les dades no s'exploten del tot. Ara mateix no s'exploten. Hi ha el potencial d'explotar més. Això ja és quasi el final. Llavors, tot això vol dir que la medicina, la nova medicina, la que vosaltres, no la que heu après, sinó la que viureu, vale? Perquè qui us ha ensenyat la medicina no l'està vivint, l'està muntant, però no l'està vivint, vale? Això, serà molt més molecular i genòmic, això segur. Hi haurà la figura del genetista o del, no del conseller genètic, més profund. Vale? Als equips d'oncologia haurà d'haver-hi algú que interpreti les variants somàtiques. O sigui, és... Llavors, clar, això s'està veient com un biòleg, perquè normalment són biòlegs els que més genètica saben, per com estan muntades les carreres ara, com un biòleg entra a un equip d'oncologia. Tot això s'ha de regular i tot això triga. Val? Però serà molt més molecular i molt més genòmic. Això està claríssim. No cal que s'entengui, però sí que se sàpiga que és així. Val? Després serà molt més estadística. Ja us podeu imaginar que amb el que he dit, aquí es tracta de fer números. Val? Sí, encara s'ha de tocar el pacient, eh? No dic que això, en cap moment dic que això substituirà el metge. Però hi haurà dos tipus de metge, el que fa servir això i el que no. I el que no, no tirarà. Això és així de clar. És un tsunami. Pots negar-te, pots queixar-te, oh sí, però la AI, ostres, però no, ens substituirà, jo he sentit de tot. És igual. És un tsunami i bé. Llavors, jo us aconsello que us prepareu pel tsunami i que us pugeu al tsunami. Si no, us fa al costat segur. Ja està passant a diversos nivells en hospitals i centres. Llavors, el que es vol és trobar correlacions. I per ara, el que us he explicat són correlacions entre la genètica i la malaltia. Però es poden trobar correlacions molt més complicades, vale? Molt més complexes. Per això necessitem, normalment, intel·ligència artificial, perquè permet jugar amb més variables. El problema de l'intel·ligència artificial és que encara no és fiable, no s'ha creat un entorn fiable. Per què? Perquè és molt suculenta a nivell d'empresa, perquè dona diners molt ràpid, perquè és molt suculenta a nivell mediàtic. Tot això ens està fent un mal terrible, perquè genera una percepció errònia i sensacionalista de l'AI a la medicina. El ChatGPT no està a la medicina. Està en els textos. No el fem servir. Es fan servir large language models per predir estructures de proteïnes, com va fer Google amb tot aquell estudi. Es fan servir, però el ChatGPT com a tal, el que s'explica és sensacionalisme. No, jo el faig servir per escriure el text, que textos d'introduccions que he escrit mil vegades, doncs dic, reescriu-me'l. Però no s'està fent servir per prendre decisions. El que es fa servir, ara que ha sortit tot, són imatges. Per què? Perquè la imatge sempre té una etiqueta de cas o control. I si vols, edat i sexe. Pots fer aquesta agrupació. Però s'està fent imatges i s'està fent amb neural networks i deep learning, que són caixes fosques. I per molt que li diem a les empreses i per molt que li diem als metges que s'embarquen amb les empreses, perquè també és lucratiu, etc, que allò no serveix i no li comprarà ningú, segueixen. I no serveix, perquè si tu no saps per què ha pres aquella decisió, no te'n fies. El cas més típic, que sabeu segur, les pigues, el melanoma, donen a un grup moltes pigues malignes perquè aprengui que totes les fotos tenen un regle. I donen pigues a l'atzar bones que no tenen regle. El programa aprèn que quan em dona la regla és maligna. Això és molt, molt, molt xorra i molt bàsic. Però és així. Això va passar. Per què? I arribarem a la següent i ja que quasi dic. Per què? Perquè normalment el que sap d'AI no té ni idea de malalties, ni de biologia, ni de pacients, ni res. Ell sap d'AI, de matemàtiques, de computació. Aquests són els experts.
i no tenen ni idea. Ni idea. Llavors, si els deixes sols, o si el metge no té una capacitat per controlar què fan, a vegades es fan un partnership, empresa paga metge, tu comproves això, sí, sí, no sé què, ningú dels dos s'entén. I acaben sortint coses que després ens fan mal, perquè a nivell mediàtic generen una desconfiança. I això és el que estem vivint ara. O sigui que s'ha d'anar molt de compte i s'ha de mirar amb la transparència. A més, si tu entens per què aquell algoritme pren aquella decisió i classifica aquest pacient com a malalt, t'interessa saber per què, per entendre el mecanisme. Perquè si no, doncs és igual, classifica i ja està. I per acabar, dos més, una, ensenyant-vos totes les comunitats que hi ha implicades amb això que us dic. Vale? Vosaltres sou uns. Però hi ha moltes altres comunitats que estan implicades i aquí hi ha un problema de comunicació. Normalment, això és molt típic, l'hospital té un problema a crear una base de dades. Aquí esteu millor perquè està Xavier Pastor i tenir una bona organització és diferent. Però normalment, un hospital té una necessitat. Ostres, hem de crear una base de dades perquè ens han dit que un projecte europeu i hem de crear una base de dades. Ostres, bases de dades, computació... Agafem un enginyer. Vinga, anem a IT i preguntem a un enginyer. Fan una reunió, els dos es pensen que han sortit entenent i no han entès res, cap dels dos. Se'n va l'enginyer a casa, fa les coses, torna... Bueno, però això... Clar, però això no respon al que nosaltres... Però exactament quina era la pregunta? No funciona. No funciona. Necessiteu... Per això és clau que hi hagi gent que entengui els dos idiomes. I vosaltres, la vostra generació, heu nascut aquí, en aquest merder. Esteu ara exercint en aquest merder. I és molt important que sapigueu, quan jo us parlo, aquest què és? D'on ve? Què sap? Ah, vale, aquest... Li interessa les mutacions. La part computacional, una mica. La biologia, vale. Bé, aquell és enginyer. No sap, no té ni idea de la pregunta científica ni res. I no sap, a més, el funcionament. A veure, o sigui, heu d'entendre això, perquè això està... La comunicació és clau. I fa que molts projectes no funcionin i que estiguin trigant molt. Llavors, és molt important saber diferents idiomes. I ja l'última, i amb això acabo, us ho juro, és una mica tot això que ens porta. Si ara us poseu una mica més cap enllà i més en el futur, imaginem que hem harmonitzat totes les dades, que ja podem compartir, que hi ha un núvol molt gran a nivell de CatSalut que té totes les dades. Imaginem d'oncologia, de l'ICO, de Vall d'Hebron, de tots els hospitals. Tenim tots els genomes sencers, totes les llistes de mutacions en el núvol, ben ordenades, ben indexades, la clínica de tots els pacients, els tractaments, tot, que haureu d'introduir vosaltres. Analitzem els pacients. Quan tinguem tot això de tot el món, imagineu el poder que es té. A tu et vindrà un pacient i demanaràs un estudi genètic mínim, un estudi clínic mínim, amb els símptomes que porta, clar, ja estarà. Faràs aquell estudi i el que faràs és consultar el núvol. El núvol estarà ple de programes que busquen correlacions entre coses. I tu li preguntaràs al núvol. Núvol meu, jo tinc aquest pacient amb aquesta genètica, aquests símptomes i aquesta clínica. Em pots mirar en el món? En el món. Qui té una genètica, una clínica semblant i què és el que millor li ha anat? Això s'està començant, però imaginem que aquest núvol té informació de dues generacions, d'aquí 100 anys. Això és la medicina nova, que us estic dient. L'altre és preparatori. Això és un canvi bestial. O sigui, no hi ha comparació. Pots accedir al moment, si a Romania un hospital han detectat que, ostres, una nova... Això és constantment, estudis constantment. I a casos de càncer, malauradament, si has de provar qualsevol cosa, estan terminals, pobres... És clau, hi ha vegades que s'han resolt, que està resolt aquell tumor o aquell subtipus de tumor en alguns hospitals, tu no és el que triga aquella informació que arribi al clínic. Triga anys. S'ha de publicar, un ha de llegir-ho, ho ha d'entrar... No. Llavors, la clau és la globalització. I la medicina és imprescindible i serà, espero, que molt poderosa. I amb això ja s'estan fent i nosaltres ja estem dissenyant amb els de la Comissió Europea el que es diu l'European Health Data Space. Des de Salut, de la Comissió Econòmica Europea, ja s'ha creat. Ara mateix és difícil, perquè com les dades tenen valor...
els hospitals i els centres que la generen lluiten per la seva propietat. Però els hi queda molt poc temps, perquè l'European Health Data Space ja està dient que hi ha una capa de regulació per sobre. I que dades clíniques d'un pacient que s'han obtingut amb diners públics, no em fico una empresa, dades públiques de pacients que s'han obtingut amb diners públics són d'interès públic. I per això no es poden quedar ni en un hospital ni en un disc dur d'un metge. I això és el que ara tot això intenta promoure. Començar a organitzar i inclús no només quines dades van a on, etc., sinó també la governança i tot el envoltant polític al voltant d'això. I me callo. Moltes gràcies. Bueno, muy interesante, David. Muchísimas gracias por esa ponencia. No sé si aquí tiene una pregunta. Mientras que van animándose a participar, hay una pregunta en el chat que asumo que varias personas también la han pensado. De hecho, yo también la pensaba mientras que te escuchaba. Y es con respecto a qué punto juega la ética en el uso de la base de datos a nivel internacional, sobre el hecho de estimar los riesgos en las enfermedades, qué impacto puede ocasionar en la vida de una persona predecir las enfermedades que sufrirá en un futuro. Esa es la pregunta. No tengo respuesta. Es una pregunta casi imposible, depende. No. Lo que se está buscando y lo que favorece, cuando nosotros pedimos un proyecto europeo, lo que normalmente nos diuen, ah, pues intenta fer això, és incloure les minories, val? Perquè quasi tots els estudis es fan amb els avorrits caucàsic europeu. I quasi tots els estudis, inclús d'AI, d'imatges, de lectura, de tot allò, tots aquells AIs estan entrenats amb cares blanques i caucàsiques. Llavors, el que es comença a promoure, ja s'està fent bastant, és multitud de gent. Això és la part ètica, va per aquí. Després, a nivell ètic, tu no pots fer, a mi no se m'acudiria fer una anàlisi genètic de, pues, jo què sé, condicions sexuals o de coses que socialment són peligroses i són sensibles. No. Ara, què es fa amb la informació que nosaltres trobem quan s'ha trobat una variant associada a una malaltia? Això ja no ho controlem nosaltres. A nivell legal, sí, a nivell legal hi ha tota la protecció de dades, ja sabeu, merder, vosaltres també heu patit ara un hacking, o sigui, ja sabeu què va, de què va. Però per això parlo de dades ara mateix de recerca que tenen el consentiment. Però quan es faci tot això, i de fet ja es comença, no?, a demanar el consentiment al pacient per moltes coses, doncs també es demanarà per això. Llavors ja tindrà, si se li explicarà, alguns no ho entenen, pobres, però també hi ha un interès públic que està per sobre de la persona. Això també, bueno, és un debat molt filosòfic i no vull entrar aquí, no? Però hi ha un interès públic, aquella... La persona que diu, no, les meves dades que no s'aprofitin per recerca. Sí, ja estem aprofitant coneixement anterior per curar-te tu. Per què tu? O sigui, si tractem igual, hauríem de desfer tot el coneixement i tractar-te des de zero. No, home, no. Llavors, i tot això és també la premsa i tota aquesta informació negativa que genera una percepció i una desconfiança que no és bona. Però, no sé, la part ètica, els comitès d'ètica. Però tots els estudis nostres han de tenir una aprovació de comitè ètic com els vostres, els nostres també. I doncs, el mateix si vas contra minories, si vas contra coses socialment, aquí no entrem. Però un origen d'un tumor sí. Llavors intentem que sigui a la majoria de població possible i diferents orígens ètnics. ¿Alguien en la sala tiene alguna pregunta? Yo tengo, David, una pregunta. O sigui, amb el que proposes, on creus, en la teva opinió, queda la recerca, diguem-ne, que clàssica que s'ha fet amb petits grups de pacients i controls, però clar, amb N's que són més limitades, no? I que ho fas amb les proteïnes que tu vas fer en el seu moment, no?
50, 100, 200 pacients per branca, on quedarà això? Això canviarà molt. O sigui, la recerca molecular seguirà, perquè tu sempre vols veure si vols anar a fer single cell i vols anar a veure aquella cèl·lula si està esperant o no. És a dir, hi ha una recerca molecular que continuarà. Serà més sofisticada, hi haurà més tipus de dades. La recerca com estem... un grup com el meu, no, d'aquí 15 anys, 20 anys, no tindrà sentit, perquè en principi ja estaran tot fet les correlacions. O sigui, quan es tingui això, o primeres versions d'això, imagineu, es poden posar programes que busquin correlacions amb trajectòries clíniques. Hi ha molts estudis de trajectòries clíniques. Un pacient comença aquí i se sap que el 25% segueix aquí i se sap que després un 30%... O sigui, tot això ja s'ha fet. Hi ha correlacions, però hi ha algunes més complicades que aquests sistemes, si tenen totes les dades, poden començar a buscar. Per exemple, ara m'ho invento i perdoneu la xorrada. Algú que ve amb alguna cosa de pròstata quan entre els 20 i els 25 anys acaba venint als 60 amb un tumor. M'ho invento, molt exagerat. Aquest tipus de correlació no pot tenir-la una persona perquè ha estat molts anys i no pot tenir-la una persona. Quan aquest sistema porti temps recollint informació, no hi ha manera de competir. Llavors, aquest és el tipus de correlacions que es faran. Sí, seguirem, intentarem trobar mutacions, potser algú que fa alguna mutació, però la recerca anirà de correlacions. De totes les correlacions que estem fent ara nosaltres, el que nosaltres estem fent són les bases per posar-lo aquí i jo m'hauré jubilat. Ja està. Però sí, això canviarà molt. Canviarà molt. Ja està canviant. Jo, per exemple, jo vaig començar fent transportadors d'aminoàcids a nefrones i tal, i mira on estic ara. Supercomputing Center, parlant de processos i de datasets de 800.000 individus i no sabent què els hi passa a cada un d'ells. Aquest nivell sí que ha canviat ja i canviarà més. Sí. Però hi ha molt de potencial. I vosaltres, porfa, sou clau. Sou clau. Vosaltres ho menjareu, tot això. En positiu, també. Hi ha moltes oportunitats aquí. David, y yo tengo una pregunta. ¿Cómo podemos hacer nosotros para mantenernos encima de la ola, como dices tú, para mantenernos actualizados y finalmente no volvernos anticuados? Porque esto pues revoluciona muy rápidamente, ¿no? Sí, això no només està a les vostres mans. Està també amb les formes de comunicació i les formes d'explicar. A vosaltres arribarà un dia i diré, a partir d'ara heu d'omplir aquest formulari amb el pacient, no l'antic. Doncs bueno, si us pregunteu, i per què? Ostres, i on s'ha decidit això? I per què ara això? Doncs mira, perquè hem entrat el codi, ara tenim el codi no sé què, que ha d'ajuntar-se amb el codi de l'ICO perquè així pugui fer aquestes coses, les notareu aquí. Si voleu entrar més, llavors una mica heu de fer recerca. Només des de l'assistència, poca cosa. Us podeu acceptar-ho i entendre les eines. El que sí que haureu de fer és entendre les eines. Ara mateix... I l'altre dia vaig anar perquè tinc la mínima a 9, la pressió a 9. I vaig anar a fer-me alguna cosa. I em va dir, tu què fas? Jo nedo i tal. I em va buscar un score, que sabreu vosaltres, fumes, pes, tal, no sé què, i et surt un score. Aquest score és un exemple molt simple del potencial que hi ha aquí. Quan aquest score tingui moltes més coses i sigui molt més elaborat, tindrà capacitat per predir més. Perquè el metge, jo sortia, jo fumo, i el metge em sortia que tenia ja risc, però em diu, bueno, però estàs prim, i tal. Llavors, el metge interpreta allò, perquè ja l'ha fet servir, hi ha algú que ja coneix, aquest metge, a més, el del meu cap, s'havia preocupat d'entendre les variants, cada variant, més o menys, i per què aquest pes. Això és... Aquest tipus d'eines, ja parlo d'un score molt simple, fet amb dades clíniques i ja està amb correlacions. Vindran scores molt més complexes. Llavors, el primer, no esteu tancats i no us deixeu impregnar per al sensacionalisme. I perquè surti un d'això dient s'ha equivocat, l'ha diagnosticat malament i s'ha mort. Sí. Quantes vides ha salvat? També. O sigui, el diari, la vida que ha salvat, li és igual. El diari ven impacte, no informació.
Llavors, s'ha de vigilar molt amb les coses que fas que tenen impacte. Però, no sé, poc, o sigui, intentar estar en els comitès, es faran coses, ja hi ha... De fet, tinc entès que el Clínic ja té un departament de dades, no? O sigui, hi ha un nou departament, com cardiologia, etc., o s'està muntant un departament de dades. És a dir, ja té aquesta entitat. Interaccioneu. O sigui, és el tema. Que no sigui una cosa que fan els altres i que ja em vindrà i si no funciona em queixaré, perquè això és una actitud típica, no només del metge, de tots, i això no és bo. O sigui, que ara s'estan cuinant coses i necessitem que ja esteu mirant a la cuina i que entreu, de tant en tant. Porfa. Muy bien, si no hay más preguntas, yo creo que damos por finalizada la sesión. Muchísimas gracias de nuevo. Muchas gracias a todos.